bona tarda. Hem vingut al Vendrell, Tu fas teatre, carinyo? El que es pot, cada dia s'ha de fer teatre, no? Ara t'he vist, el teatre de la vida, oi? Oh, i tant. 60 anys, aquest any. 60 anys fent pastorets? Seguits. Ja fa un quart que esteu esperant a la cua. Haguessis vingut una miqueta abans perquè estava sola. Va, que hi ha una cua que no vegis, Tenes que feu teatre, vosaltres. El Vendrell. Que som els del Vendrell, també. Encara hi ha una cua ara per pujar-hi. Mira, si ha vingut tothom, està molt ple, ha vingut molta gent, T'has sentit identificar? Home, i tant. Jo estic ensayant ara per fer una obra. Vaig fer molts anys teatre amateur i per això m'ha fet tanta gràcia. Bueno, ja riure, ja passar-s'ho bé. I això ha passat o no ha passat? Amb la cubana sempre passa. Alegria t'emporta. Alegría molta. Muy bien. Sí, es que hacemos pastorets en el Vendrell y entonces... Somos del Vendrell. Sí, nos hemos acordado mucho. Carmeta des del Teatre Romer per la Cubana Teatre.